Pel que fa al projecte d'escacs educatius, com el va iniciar? Bé, doncs es va iniciar precisament perquè era una cosa que volia fer la meva mare. De fet, fa temps, ella estava fent a Barcelona, però a Santa Coloma no ho hem fet mai. Llavors ella va començar a fer classes a profes de Santa Coloma. I la seva idea era sempre de fer classes a les escoles, com feia a Barcelona. Però mai ho havíem fet perquè ella sempre estava molt ocupada, jo també, estàvem A tots les molt ocupats escoles, i no... amb horari lectiu, extraescolar o les dues coses? Horari lectiu, horari lectiu. I llavors, bueno, va passar tot això, van haver-hi molts canvis al club, va arribar la gala, això ha estat molt important també perquè ha impulsat molt el projecte. I bueno, vam estar parlant, tal, ho podem fer, i ho hem fet. Ja està, i aquí estem. I bueno, una mica això va néixer així, perquè van haver tants canvis que vam començar a veure si podem fer algunes classes a l'horari lectiu, estaria molt bé, impulsar les classes a Santa Coloma, seria un molt bon record de la meva mare, i aquí estem. Perfecte. A vosaltres per això, què us uneix? Perquè despreneu un molt bon feeling quan parleu. Com us vau conèixer vosaltres, en concret? Això Exemple, la gala. Ho podeu explicar, la gala? Vale. Sí. Bueno, nosaltres, al final el món dels escacs és bastant petit i es coneix tothom una mica entre tots. Llavors, amb l'Alba nosaltres havíem coincidit a bastants tornejos i jo coneixia més en Carlos perquè té un any més que jo i llavors en els campionats per edats coincidíem Sovint. quasi sempre. Sovint, sí. Però, no ha sigut fins l'any passat, diguéssim, que ens vam conèixer més, doncs perquè fa quasi 2 anys i mig que vaig començar amb el seu cosí, amb en Xavi Alfonso, i llavors doncs ens veiem més sovint i des que hem començat tots aquests projectes doncs ens ha unit molt i estem cada dia parlant. Llavors per això hi ha tan bon feeling. Sí. Ara mateix llavors entenc que us heu tornat íntimes amigues, pel que m'expliqueu. Sí. Alguna cosa a afegir, Alba? No, està bé, t'ho ho has explicat molt bé.